Bona nit i benvinguts una setmana més a l'entrevista d'actualitat. Avui tenim amb nosaltres en Yahya, que va viure fins als 15 anys al Sàhara Occidental. Estaríem per parlar en la situació en què estem, una situació complicada, en conflicte amb el Marroc. Hi ha un conflicte que perdura des de fa 35 anys. Tu com estàs vivint, des de la distància, el que està succeint al teu país? Realment és una situació molt, molt greu, molt greu, perquè ara mateix el poble saharaui està patint una barbària molt, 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 molt immensa, unes agressions, repressions, tortures en el seu país, en la seva terra, i per un repressor i dictadura que és el rei del Marroc. Això no podem tolerar. Realment jo estic molt, molt impacient, estic mirant cada dia les notícies, encara i que els mitjans de comunicació no poden arribar al punt de la realitat, no? Que és on està passant tot, que és l'Aaiún, que és la capital del Sàhara Occidental. Estic patint molt perquè tinc familiars, tinc avis, tinc tiets i tinc la família, no? I això suposa molt. I més sabent que aquest conflicte ja porta més de 35 anys i que la ONU, que és l'organisme internacional que ha de velar per als drets humans, no ho està fent. I no pot enviar ni ha enviat cap organisme per vigilar els drets humans que estem veient cada dia, ara mateix els últims dies, que està succeint a l'Aaiún. Aquest fet es produeix després de que mori Franco. Espanya acaba cedint al Marroc el Sàhara Occidental, és un problema que dura des de fa molts anys. La ONU promet també un referèndum, que fins ara no s'ha realitzat. Com s'ho agafa tot això, la gent que viu allà? Imagina't, tot això va passar, com dius, el 1975. El que passa és que Espanya ja portava 92 anys, portava des de 1884 allà, vale? I el Sàhara era colònia espanyola, es deia el Sàhara espanyol, era conegut així, era la província número 54-53, si no m'equivoco, de l'estat espanyol. Llavors el poble saharaui, amb la marxa verda, amb l'entrada del Marroc, amb la firma a Madrid del tripartit entre Mauritània i Marroc, que es van repartir el territori, el poble saharaui es va veure obligat a fundar el que es diu el Polisari. El Polisari és el front per la alliberació de Sari al-Hamra i Wadi Dheb, que més o menys és el Sàhara Occidental. En aquest moment es va crear aquest organisme que representa totes les tribus i tota la població saharaui i que és l'únic representant legal del poble saharaui. A més, es va veure el poble saharaui a exiliar-se a Tindouf, als camps de refugiats de Tindouf. Llavors és quan el poble saharaui es van organitzar i va defensar-se dels dos invasors del nord, al Marroc, i del sud, Mauritània. Mauritània, 1979, es va retirar, vale? I va cedir les terres que té al Sàhara Occidental, i el Marroc, amb suport de França i Aràbia Saudita, va continuar assediant i reprimint el poble saharaui. La qüestió és que ara mateix, el 1991, va passar un aconteciment molt, molt, molt important, i era l'aturada a l'alt del foc, vale? L'aturada del foc. I aquest aconteciment el va aprofitar molt Marroc, perquè en aquest moment es va instal·lar el que és el mur de la vergonya, més de 2.000 quilòmetres o més, i així deixar el poble saharaui dividit d'alguna forma, i encara ho porta. Hi ha moltes famílies dividides, hi ha molta gent que encara no s'ha vist més de 35 anys, i això és important que la societat espanyola i internacional sàpiga el que està passant realment en aquests moments. És molt important, perquè nosaltres estem refugiats, vivim de l'ajuda humanitària, i el que està claríssim és que hem de tornar a lluitar per al poble i per la qüestió del poble saharaui, en definitiva. I fins a quin punt va tenir eficàcia la marxa verda? Ara, per exemple, a l'Aaiún, la capital del Sàhara Occidental, hi ha pro-marroquís i pro-saharauis. Llavors, fins a quin punt, quanta gent hi ha de cada banda, diguéssim, perquè s'estan produint conflictes
també, per això, perquè la marxa verda va provocar que hi hagués molta gent marroquina a la Junt, i això va provocar això, a la llarga, ara el 2010, 35 anys després, que quan s'inicia un conflicte hi hagi aquesta disputa. Has de saber que els marroquís, més o menys els colons, perquè són colons marroquís que es van instal·lar el 1975, són gairebé 2.400 persones allà, vale? Més o menys. I els saharauis realment és que no arriben ni al 1.000. Els saharauis en conjunt són una població que és molt poca població. Està dividida, és un territori molt ampli, molt ric, i a més té poca població. Llavors el Marroc el que va fer amb la Marxa Verda és poblar, vale? I invadir la zona i d'alguna forma que hi ha. I ara el Marroc, aquest conflicte que dius i que s'està iniciant entre colons i gent que és d'allà, és una forma d'amagar la realitat. El Marroc el que vol ara mateix és amagar la realitat amb una guerra civil allà dintre dels territoris ocupats, perquè són territoris ocupats. El Sàhara Occidental és un territori que està pendent de descolonitzar. I a més això està a la ONU, a la Haia, i s'està ara mateix fent negociacions entre el Front Polisari, que és el representant legal del poble saharaui, i el Marroc. I no ens oblidem molt d'això, que no és un fet simplement que la gent vol la seva terra, vol la seva identitat, perquè sobretot és important que el Marroc, quan es va instal·lar, el que va fer és apropiar-se de totes les fàbriques, de totes les riqueses, i fer treballar els marroquís. I els saharauis el que els donen són unes ajudes, ajudes que potser duren o no duren, però és simplement per no donar a treballar, sinó donar treball als que venen de fora. Llavors això és una disputa, però que la realitat important és que els saharauis volen ser independents, volen ser lliures en la seva terra. Es va instal·lar